Bona tarda. Avui tenim amb nosaltres Anna Balletbó i Puig. Anna Balletbó i Puig va néixer a Santpedor l'any 43. És periodista i política, a part de moltes altres coses. Es va diplomar en Ciències de l'Educació l'any 69, va treure una llicenciatura en Història l'any 76 i en Ciències de la Comunicació, aquella època de la informació, el 98. Ha estat professora de la Universitat Autònoma de Bellaterra i diputada des del Congrés dels Diputats pel PSC durant 20 anys. També ha format part del Consell d'Administració de Ràdio Televisió Espanyola entre el 2000 i el 2008. I després va formar part del Consell de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals de Catalunya. Ha exercit diverses responsabilitats a nivell internacional. Actualment és presidenta de la Fundació Internacional Olaf Palme. L'any 2006 va rebre la Creu de Sant Jordi. Prèviament, el 1985, se li atorgà l'Ordre de l'Estrella Polar per part del govern de Suècia en reconeixement a la seva tasca al front de la Secretaria General de la Fundació Olaf Palme. Destaquem un llibre, ha escrit molts articles i hi ha una cosa que vull dir. Feia de corresponsal de la BBC amb un nom fals. Per això ens ho explicarà. Un pseudònim, exacte, perdona, un pseudònim. El llibre era Una mujer en la transición, confesiones en la trastienda. A veure, Anna, des de l'Associació de Dones Periodistes estem compromeses a promoure la igualtat entre homes i dones i pensem que comunicació i periodista ha d'anar de la mà i fem això perquè sigui una realitat. Volem que es conegui el que existeix. Hem volgut donar visibilitat a dones que ja fa anys que treballeu, tu i algunes altres, i que aquesta professió, i que no sempre heu tingut el reconeixement que heu merescut. Benvinguda i anem per feina. A veure, per què se't va acudir fer periodisme i per quins motius? Bueno, jo sempre he tingut una inquietud que encara tinc, molt potent, que és el del coneixement. He volgut saber. He volgut saber i he volgut saber com funcionaven les coses. I tenia 14 anys i ja volia ser periodista. El que passa que llavors no hi havia escola. L'escola que teníem era l'Escola Oficial de Periodisme aquí a Santa Mònica. El SIC? No, a Santa Mònica. La primera escola oficial de periodisme va ser Santa Mònica. I són la generació del Faulí i tots aquests es van fer la carrera. I el Madridejos. El Mateo. Però clar, jo... Mateo. I aquella diferència d'edat feia que, clar, que quan jo em haguera tocat, l'havien tancada. I llavors havia d'anar a Madrid. I el pare va dir que això d'anar-me'n amb 15 o 16 anys a Madrid, que no ho tenia clar, bueno, total. Bueno, vaig dedicar-me a fer altres coses, però ho tenia clavat, eh? I llavors, a la que vaig poder, em vaig matricular al TIC, que era l'escola de l'Església, sí, amb Museu Alemany, i llavors els exàmens era, anaves a Madrid, i llavors tenies un tribunal mixte entre gent ordenada de l'Església, hi havia capellans, etc., que t'examinaven, i algú de l'escola oficial, i allà et donaven el títol. I, bueno... Devia ser de les primeres dones, tu. Bueno, n'hi havia algunes. Bueno, jo he estat les primeres en moltes coses perquè n'hi havia poques. Però vull dir, sempre n'hi havia alguna. Yeah. Sempre n'hi havia alguna que es colava, com jo, o alguna altra. No moltes, però sí. I teníeu uns professors extraordinaris. Bueno, a veure, jo li dec molt a l'Escola de Periodisme de l'Església del TIC. Sí. Moltíssim, perquè des del professor de filosofia... Pensant, és que molts eren de l'ofici. El Vázquez Montalbán també era... El Manolo també va estar. El Manolo havia d'estudiar, i se'n va anar de seguida. I el Segarra... El Josep Maria... El fill, sí. El Segarra, bueno, sí. El fill del gran... El fill de Josep Maria. I llavors, esclar, vull dir, la veritat és que va ser un privilegi ser-ne, no et vull enganyar. I estava molt ben formats. Bueno, era tota una època, vull dir, era una època en què nosaltres internàvem els consells de guerra amb els
Amb ous. Amb els coeteques. El que es tocava tot. Amb una mica perquè, de festa. Per exemple, el cas del Josep Maria Huertas. Sí. I hi havia bastant de... Apreníem moltes coses a la vegada. Sí. Apreníem de la vida, apreníem de la política, apreníem de l'ofici. Sí. També va haver-hi diversos estats d'excepció. Jo vaig viure dos estant a l'escola. Perquè, i per tant, aprenies moltes coses. Aprenies a fer anar la Linotípia per fer unes revistes clandestines. Hauries d'explicar perquè la gent jove, no. Això de la Linotípia, ara que tot es fa per internet, la Linotípia era... I posaves tinta i quedaves això. Estupenda. I llavors... Era allò que fèiem les octavetes. Eh? Eren les octavetes o una revista que havíem fet que es plegava sense grapa. Eren dos fulls, perquè s'aprofitava molt el paper. I llavors eren dos fulls plegadets i allà explicàvem maldats i ningú firmava. Evidentment. Per contra del que fos. Perquè era clandestí. Sí, esclar. Bueno, llavors, si pot ser concisa, cosa que dubto, què destacaries de la teva feina de periodista? Jo et recordo a Miramar. Oh, Miramar, Miramar. Explica'ns alguna cosa. No, a veure, jo... Per... Miramar, Ràdio Televisió Espanyola, Circuit Català. Ei, clar. El Circuit Català va ser el primer pas cap a la normalització de la llengua. I hi ha bastantes històries respecte a Miramar, jo te'n diré tres ràpidament. Una d'elles va ser com vam introduir el català. Perquè a Televisió Espanyola havien decidit, a l'Arandes, havien decidit fer un pas. El pas consistia en que feien un informatiu que es deia Panorama, Panorama Regional, vam aconseguir treure el regional. Això sí, vam fer allà un dia el Gran Mandango i el Sainz Guerrero, però... La voz. Sí. El Sainz Guerrero era la voz, pel que no ho sàpiga. La voz. Li dèiem la voz perquè ens deia, hija, ¿qué tienes? Tienes que cobrir este acto. Sí o no? Així és. Així és. Vam treure el regional. Bueno, vam treure el programa regional, era una cosa bastant que feia escruixir una mica. Bueno, en tot cas, el que és veritat, és que allí, jo era d'un grup que hi havia la Montse Minovis i dos o tres més que conspiraven per la normalització lingüística. I teníem el Josep Maria Baget, també. El Baget era del nostre grup. I llavors, el que... Jo ho recordo molt bé perquè un dia vaig anar a fer la Marta Mata sí. I anava amb el càmera, que es deia Montserrat. Sí, el Montserrat. I quan vam... Jo vaig pactar amb la Marta Mata que jo aniria marejant l'entrevista i ja li faria fer un parell de repeticions i la segona o la tercera parlés en català. I llavors, com que ja havíem agotat una mica la cinta, vaig arribar allà a la televisió i Juan Antoni, mira el que m'ha passat. Perdona, la cinta de cine, 16 mil·límetres. 16 mil·límetres, sí senyora. I llavors, com que anaves a apurar, com que jo li tenia a la mida, doncs vaig anar apurant, ens vam anar repetint. I, clar, mala sort. I llavors arribo allà i li dic, mira, Juan Antonio, és que esta mujer se me equivocaba, i pues, Montserrat, hemos tenido que repetir, i al final dice, no lo tengo claro, la voz. Ballet bo. No está claro. Digo, bueno, i la vam donar. I llavors, com que teníem la conxorxa amb el Josep Maria Baget, que feia la crítica a la Vanguardia, doncs li vam dir, demà estigues atent i cola. I va fer un article estupendo. Dient, naturalment, que no era lo normal que la gent parlés català perquè s'equivocava, però que benvingut. I llavors, tu te'n recordes de l'Armengol? Sí. L'Armengol va trobar que això que... A veure, per un moment, aclariment. Joan Armengol Costa. Joan Armengol Costa. Cabell alt, moreno, parlava un català així de Can Barça. Aquest era fitxatge de Televisió Espanyola. I a part del Juan Antonio, va arribar un moment que ja hi havia el Reixac, el Toni Rodríguez... Això va ser després. Ja. Això va ser el canvi a l'any... Que ens van deixar fer un informatiu ja en català. Que va ser quan es deia Miramar. Això. Però encara, t'ho dic, perquè el pas primer, que era el Panorama, sí. Va haver-hi dos moments. El moment en què la Marta Mata parla en català, sí. I per primera vegada ho donem, i va haver-hi molt ressò, llavors l'Armengol això va trobar que ell també ho sabia fer, i que deixaria que els seus ho fessin, això anava molt bé. Aquí el que es tractava és anar repartint idees. I després el segon pas va ser quan jo un dia vaig decidir fer la pregunta en català.
Digo, bueno, esta si te molesta tanto, la doblo aquí en castellano i ja està. I qui li va ser? El Juan Antón. Ah, no recordo la persona qui va ser. No va haver un ministre que de vegades en venien? No, no, això no, no és coses igual. De l'Armengol. Però perquè els que no eren de fiar no feien ministres. Absolutament d'acord. Els que no érem de fiar no feien ministres. Home, a mi em tenien allà perquè ho diré tot, també. L'Ivan Tubau. Sí. L'Ivan Tubau va ser del tribunal de les meves oposicions. I l'Ivan Tubau es va negar a firmar les actes perquè no m'incluïen. Jo no el coneixia, l'Ivan Tubau, però ell com, estava com a sindicalista. El van elegir com a sindicalista. I va fer un vot. I va dir, esta es titula la mejor nota. Me niego a firmar estas actes si esta xica no entra. I jo pensava, però m'ha tocat la loteria. I efectivament vaig entrar a les oposicions. I després vaig heredar la seva taula. I vaig obrir el calaix el primer dia i vaig trobar les notes de tots. I efectivament, efectivament me l'havia posada bona. Mira, he tingut molta sort en la vida, també s'ha de dir. No vull dir que no l'hagi batallat, eh? Però perquè la sort també l'has de tractar bé, eh? I li has de fer xantatge emocional. Jo li faig a la sort molt xantatge emocional. I tensos. Bueno, d'en quan en quan em fa un regal. Bueno, situem-nos. Ja tenim un informatiu en català i llavors és quan l'informatiu passa a dir-se a Miramar. Perquè, diem-ho tot, nosaltres vam treballar a Miramar. Miramar era una obra de la Fira, de l'Exposició Universal, i la vam fer, com tantes coses, a correcuita. Sí, això que ara és un hotel. I allò que hi ha. I llavors allà, com que fèiem molt el burro perquè estàvem amb un altell, com tu recordes, al segon pis, i fèiem desfiles de la Victòria, perdona, és que ho feia, això ens ho feia el nostre cap, que com saps és el d'allò, ara no et diré el nom, perquè ara ja em vindrà. El noi, el periodista de tota la vida, de Miramar, que feia la presentació. Sí. El Barcelona? No, no, el Jesús Barcelona no era de la redacció, era més locutor que una altra cosa. Bueno, ja em vindrà. I llavors, com que feia això, ell radiava el desfile de la Victòria. Oh. I desfilàvem i fèiem un merder. I llavors, jo no sé com no ens van treure d'aquella persona. Bueno, ens situem que ja tenim... Llavors, després de... llavors ens van treure i ens van portar a Buenos Aires. Ah, això no... Sí, vam estar un temps al carrer Buenos Aires amb un entresol de lloguer mentre arreglàvem Miramar. I ja no vam tornar a Miramar. Nosaltres ja vam anar a Sant Colgat després. Jo et vaig conèixer a Miramar. Bueno, sí, sempre jo. Amb el Toni, el bueno, Rodríguez, a veure, sí, sí. El Bonet Rovira. A l'any 78. I, exacte. I tu vas venir un dia i vas dir, em vinc a acomiadar perquè he entrat a les llistes del PSC, sí. I me'n vaig a Madrid, sí o no? Sí, sí, sí. Vale. I em vaig acomiadar. I te'n vas anar a Madrid de diputada. I ja no vaig tornar a televisió, no. Més que perquè m'entrevistessin. Això mateix. Oh, vaig canviar de bando. I com ho vas viure, ser diputada al Congrés dels Diputats? A veure, ara que la gent despotrica molt de la política, i segurament hi ha motius, jo et diré que en 6 legislatures vas fer 12 màsters. Dos per any. Dos per legislatura, perdona. Per any no, perquè van ser 20 anys. O sigui, anaves al Congrés dels Diputats i a més estudiaves. No, vull dir que l'experiència de diputada era com fer màsters. Equivalent. Jo et dic una cosa, si t'hi fixes i ho aprofites, en aquella època era boníssim, ara no ho sé perquè... També és veritat que els últims anys més aviat m'avorria perquè, potser perquè ja sabia coses, però també perquè el nivell va anar baixant, aquesta és la veritat. Pensa que la gent de la transició ens havíem preparat per fer el que vam fer. I ens havíem preparat molts anys, eh? I això, doncs, al final, va donar uns resultats. I no vull dir que sigui millor ni pitjor, però jo crec que ara ha canviat tot. A més, fèiem poca taula com a periodistes i molt carrer. Molt carrer, sí senyora. I al carrer s'aprenia molt. Teníem, a més, havíem treballat a la gent, teníem els contactes. No la nota de premsa oficial, però tenies el contacte. Arriba la nota i trucaves a dos o tres per contrastar si aquella informació era més o menys ajustada. I tot això jo no sé si ho fan ara. I a més tenint en compte que Madrid era Madrid, Catalunya era Catalunya, evident. Va començar a manar el Pujol, la nebot se'ns desmaiava quan seguia el Pujol, tu ja no hi devies ser.
Bueno, jo el Pujol el vaig entrevistar diverses vegades i era un patí, eh? Perquè, t'ho dic sincerament, el Pujol, els últims anys que encara entrevistava a Miramar, el que va passar va ser una cosa... Vaig voler un dia fer una entrevista a les tres responsables polítiques sobre educació, la Marta Mata, la Maria Rubies i la del PSUC, la Lali Vintró. Les vaig convocar totes, totes havien respost, menys la Maria Rubies. Jo anava a trucar a la Convergència i deia, però la Maria Rubies, dona'm el telèfon. No, ja l'avisaré, ja l'avisaré. Llavors un dia em truca i em diu el Pujol, la Maria no pot, dic jo. Dic, però tu no ets una dona, no? Diu, per què? Què passa? Dic, home, jo faig els responsables d'educació. Ah, bueno, però jo també en sé. Dic, bueno, a veure, si el model és els responsables d'educació i tu puges, tinc que canviar i tinc que fer els primers secretaris. Bueno, dic, això no va d'això. Ah, no em vols. Tremendo, eh? I és quan li vas dir, un Pujol és més baix que un Puig? Com, com? Ah, sí, li vas dir. A veure, no, aquell dia no, aquell dia no. Jo quan treballo per un altre em porto... És una classe de geografia, això. El Pujol és un turonet, és una muntanyeta, i el Puig, ell es diu Puig de Salamònia, és més alt. Cierro parèntesis. I a més, jo quan el vaig anar a veure anys després, jo, bueno, ho dic perquè és divertit, per altra cosa, jo sempre em posava un abric vermell i unes sabates de tacó. Jo li deia el disfraç de càstig, perquè, clar, em quedava petit. Bueno, haig de dir que m'hi encostava, aquelles sabates, perquè, clar, m'agafava una mica de vèrtic. Una mica dolenta, sí. Sí. Anna, no, com deien, no, com deien les monges, deien, no és mala xica, però és tremenda. Això, tremenda, sí. Tremenda, mala xica no, però tremenda. Perdona, la periodista quedava molt més alta i el Pujol, que no era res de l'altre món, quedava per sota. No, el Pujol feia 70, perquè els Mossos d'Esquadra amb el Tarradell es feien uns 72 i quan va arribar ell va baixar 2 centímetres. Això no ho sabíeu, això. Situem-se una mica més endavant, perquè això ha sigut molt divertit, però no ho sabia. Això no... Sí, bueno, ara sí, no ens fa por res, ja, no? No ens enviaran. Ens has explicat aquesta cosa important que vas fer a l'educació, de trucar a les responsables d'educació. Llavors, anem al tema que ens ocupa. Com veus la igualtat entre dones i homes en el periodisme d'avui en dia? Ha anat a més? Ha anat a menys? No, hem fet alguna cosa positiva? Per ser sincera, jo crec que les dones han obert espai, això està clar. Les dones han obert espai i, a més, han obert l'espai perillós, per dir-te alguna cosa. Mira qui són les corresponsals de Televisió Espanyola. Mira-te-les, agafa la llista. I de Ràdio Nacional. I dic això perquè... A veure, tenir corresponsals a fora val diners i llavors hi ha hagut moltes retallades. De TV3 doncs n'hi ha menys, no? I sobretot hi ha més homes. Però a Televisió Espanyola les dones són les que es foten a primera fila. Històricament, eh? Sempre, sempre. Jo recordo la corresponsal de Ràdio Nacional, a Orient Mitjà, una xavala que vam coincidir. Jo, com que he anat fent coses a Orient Mitjà, perquè és una de les meves debilitats, els conec, els he anat coneixent a tots. Un dia, quan vaig tornar, vaig fer la carta, inclús, a televisió, a Ràdio Nacional, al director general, dient-li, aquesta noia li heu de donar una armilla protectora, perquè era l'única que no en tenia. I ella em deia, no és que em faci por, no me da miedo, però claro, soy la única. I, bueno, esclar, vull dir, home, tampoc n'hi havia... Tampoc venia d'aquí, si vas a les manis, i allà més aviat no tiren bales de fogueig. No tiraven. Me les tiren a tirar. Puc fer un incís amb això de les guerres? Explica'ns com, quan tu estaves a Televisió Espanyola, tenies un pseudònim que es deia Anton no sé què i passaves informació a la BBC. Lluís Sans. Vaig buscar, sí, Lluís Sans. Jo vaig fer un estiu, una Setmana Santa vaig anar a Londres i vaig anar a visitar la BBC, anava de vacances a Londres amb l'ex i vaig demanar si em contractarien. No, bueno, no sé, faci'ns vostè una carta, no sé què. I quan vaig tornar vaig decidir agafar excedència 3 mesos a la tele i entre ells el mes d'agost i em vaig plantar a la BBC, que no sense feina. I dic, bo, i vaig entendre malament, em pensava que podia venir. Bueno, no us preocupeu, ara ja sóc aquí i tal.
Bueno, és que era veritat, em va dir, dona'ns la carta i ja l'hablaremos. No van dir no te queremos, no van dir we don't want you, sinó que em van dir, bueno, vostè, bueno, total, que jo vaig fer, com diuen a l'Empordà, Déu nos ho guarda on ja està fet. Exacte. És una frase que m'encanta i que si puc la practico. Llavors, clar, un cop allà, doncs em vaig asseure allà amb una cadireta a la redacció d'Spanish Service i clar, quan portava 24 hores van decidir donar-me alguna cosa perquè ja van veure que no me n'aniria. I em van donar un programa que es deia El Mundo des de Londres. I em feia cròniques, no, ho vaig passar-ho molt bé, no. Parlaves anglès? Mare? Sí. No, era per l'Spanish Service. A veure, els aliats, els anglesos no van fer el que havien de fer a la Guerra Civil Espanyola, entre altres coses perquè es posaven a Gibraltar i devien veure allà que passaven uns militars uniformats i polits i després la tropa popular. I devien pensar, ui, ja saps, són molt classistes els anglesos. I llavors els anglesos, com que no van fer el que havien de fer, quan s'acaba la guerra fan el servei d'informatiu per a Espanya, en castellà, diem-ne una mica la ràdio pinaraica britànica, per dir alguna cosa. The Voice of God, que ja saps que l'anglès era la Voice of God a la BBC. I la idea era una mica compensar una mica el que havien fet. Bueno, és la mala consciència de tots els estats, tots els països. Bueno, total, que jo vaig anar allà i al final, quan vaig tornar de corresponsal. I llavors, Sants, perdona, exacte, vocalitza. Tornes aquí, continues a Televisió Espanyola. Callada. I a Passeig de Gràcia número 1, que hi havia els estudis, llavors l'Anna Balletbó... No, estava a Buenos Aires. Encara, es transforma amb el Lluís Sants. I què passaves a la BBC? No, jo el que anava a l'hotel Malià a passar, perquè clar, no volia picar en el telèfon de la casa, perquè això era expedient i a la calle. Clandestinitat. I jo havia guanyat les oposicions sí. I no me la volia jugar, no? Tenia la plaça fixa. I llavors m'anava allà amb una d'aquelles al telèfon i deia, senyora Sants, cabina 1. I llavors, una cosa... Bueno, m'ho he passat bé, no. I què explicaves? No, bueno, el que havia de fer era gravar fent pausa entre les preguntes i les respostes perquè em poguessin doblar. I llavors em doblava un noi que pobre va morir de càncer, que ja ens havíem fet molt amics. Estava casat amb la noia Vilaplana, dels decoradors. I era un noi molt bona persona, que ens havíem fet amics a Londres, bueno, quan jo hi estava aquests 3 mesos, i era de Barcelona. Allò de la BBC era un cau de catalans, eh? No et vull dir una altra cosa, era un cau de catalans. El Manyer eren tots que hi havia, perquè a més el Downing Street, que era on hi havia els serveis exteriors pels països no democràtics, per dir-ho així, per tant hi havia Espanya, hi havia l'Europa de l'Est, estava a prop de la London School of Economics. I llavors... Anaven a estudiar a la London School. Anaven fent, llavors anaven fent tots anaven fent. Tots, el Sanui també va ser-hi. El Sanui? Sí, aquí el que passava per la London... Eurodiputat. El que acabava per la London acaba la BBC fent cròniques, menys jo que vaig anar allà a colar-me. Però bueno. Bueno, situem-nos allà a l'Anna Balletbó, que has fet 4 màsters, no sé què. Parla'ns una mica de l'Olof Palme i del premi aquest de la Pau. Jo vaig acabar sent vicepresidenta de l'Associació de Nacions Unides i després presidenta amb un altre periodista, que el Tristán Larrosa. El Tristán Larrosa era president. Mare, i llavors meu. Em va demanar que acceptessi vicepresidenta amb ell. I el Tristán, quan es va morir, pobreta Tristán, vaig quedar jo de presidenta durant un temps. I en aquest període, l'Associació de Nacions Unides donava un premi anual, encara el dona, un premi de la Pau que premiava persones i tal. I jo vaig veure al diari que el Felipe s'anava de vacances a Corina. A Corina, que és just ja al Círculo Polar Ártico, ja l'has passat, és unes famoses mines i tal. I vaig dir als escoltes... El Felipe González. González. I li va... Clar, jo el tenia allà, estàvem de diputats. I llavors jo els hi vaig dir als de les Nacions Unides, dic, home, si li fem una carta i li donem el premi a l'Olof Palme, jo crec que si li dono la carta al Felipe vindrà l'Olof Palme. I així es va ser.
vas donar la carta... La vaig a la carta, jo crec que no s'ho creien encara els de la Fundació, però jo vaig veure una barqueta un dia, que estaven els dos remant allà a Corina, i vaig dir, mira, ara li dono la carta. Efectivament va venir. De primer ministre a primer ministre. Va venir, va venir. I bueno, van passar coses, mira, una anècdota molt interessant. N'hi ha dues del Palme. Una, que vam visitar l'exposició sobre l'anarquisme a la plaça del Rei, a prop de la plaça Sant Jaume, que ens la va ensenyar el famós Marco, aquell que es va fer passar per represaliat a Mauthausen. El Marco. El Marco que va dir que... bueno, que llavors va resultar que tot era mentida. Bueno. Ens va fer unes explicacions estupendes, eh? De com era el camp i tot. Vull dir, era un tio genial. Genial. Ara, mentida tot. Sí. Era un guionista, bàsicament. I la segona, que va estar molt bé, quan estàvem visitant el Museu Picasso, bueno, no sé com va anar, van trucar al Palme perquè es posés el telèfon i van el Paco Bernández Ordóñez li feia de ministre de jornada. Perquè quan ve un primer ministre, ministre de jornada. I el vam anar a buscar a l'escabellilla de l'avió, l'escala de l'avió, bueno, tota la història. I llavors van anar al telèfon i llavors quan torna em diu el Paco, diu... El Paco què? Fernando Ordóñez, diu... L'he invitat a ir a Madrid. Era la primera vegada que el Palme venia sent primer ministre. I digo, pues nada, dice, bueno, es que Palme ha dicho que, claro, como este es un viaje privado, que ¿quién le paga el billete? Imagina't com van els suecs, eh? És tremendo, eh? És tremendo i exemplar. I dic, bueno, dice, em facis, diu, bueno, yo no tengo, la fundació no tiene dinero, bueno, si acaso lo pago yo, pero, claro, yo no sé què faré. Dice, bueno, déjame un... I llavors al final va anar amb el mister del Baco. Jo vaig pensar, quin alívio, perquè anava amb la dona, anava no sé què, i dic, i fotré 2.000, l'equivalent a 2.000 euros. Ara li passo el micro a la Marta. Jo, sí, t'escolto amb atenció i... Al·lucina. No, i penso, per tu, la discriminació de dona no ha existit. Per mi, què? Per tu, això que diem que les dones estem discriminades, no ha existit. Bueno... Has tingut problemes, perquè és que tot el que expliques... Ho trobo genial, o sigui, ho trobo molt bé, a veure, també has sortit molt jo bé. Jo també tinc les meves sombres, perquè és molt difícil ser dona i no tenir-les. I he tingut, pues, l'altre dia ho recordava, l'altre dia unes amigues em volen portar a Colònia i jo vaig dir que no em venia de gust i després vaig donar-hi una mica de volta i vaig tenir una mala experiència. Llavors, aquestes coses hi són. I jo només he tingut una gran sort. Soc molt resistent. I soc resistent físicament i psicològicament. I això m'ha salvat. Sí. Això m'ha salvat perquè els entrebancs surten. Eh? I després hi ha una cosa que no m'ha anat malament, que és no recordar-me'n gaire de les desgràcies. I me'n recordo més del que m'ha anat bé, perquè no vull empenedir-me de res. Primer perquè no t'arreglo. I després perquè em condicionaria el present i el futur que em quedi. No, tot bé, tot bé. A tu t'han discriminat per ser dona, aquesta pregunta que es fa sempre? No sé si, a veure... Jo crec que no, per el que expliques. A veure, com t'ho expliques? Perquè és una mica bruixa. Perquè és una lluitadora. És una manera de reaccionar. Mira, exacte. Jo vaig arribar a Televisió Espanyola, faig les oposicions i em posen de 5 a cierre. Que ho feia l'Armengol. Bueno. Sí. No, primer, perdona. Entro primer a Ràdio Nacional d'Espanya a substituir un senyor que es deia Costas, que el... bevia molt i el vam ingressar en tractament per de rehabilitació, etc. I llavors em van dir, 7 del matí. Bueno, però 7 del matí. Tu tenies criatures petites. Jo, el que em diguessin, 7 del matí, 7 del matí. Llavors el que feia a les 7 del matí era un que també bevia i que no volia deixar d'anar-hi perquè el primer bar que obrien era el bar de la plaça de Catalunya al metro. És que s'aprenen moltes coses, eh? Sí. Llavors ell feia el vigia per telèfon des de la cabina de davant, eh? I tornava al bar. Vull dir, vale. I al final, quan aquest apareixia, tot el dia estava allà, i un dia li vaig dir, vamos a ver, si vengo yo a las 7 porque vienes, y si no ven tú, yo me quedo durmiendo. Es que esto no tiene sentido. I llavors jo vaig dir al jefe, digo, bueno, esto, jo molt de gust venir a les 7, però em trobo sempre aquest, que no dormia, aquest no dormia. Jo dormia estupenda, clar. Una hora i mitja més, tot i que quan vaig començar a entrar a les 8 vaig penedir-me, perquè trigues el mateix. És a dir, a les 7 en un moment hi eres,
en un moment hi eres, i a més trobaves aparcament, llavors encara podies aparcar allà davant. Eh? Sí. Allò, uns que havien sortit i no havien arribat els oficinistes i tal, i a partir de les 8 no trobaves res. Per tant, a veure, però això va ser així. Per tant, després, quan vaig entrar a dia de plantilla a televisió, bueno, va passar el mateix. Em van posar les de 7 a cierre, perquè el... De 7 de la tarde a cierre, que vols dir, a les 12 de la noche. Bueno, quan sortia la... La careta. La carta d'ajuste. Sortia l'himne nacional, l'escut i la carta d'ajuste. 7, 8, 9, 10, 11, 12, i tu ja estaves casada i tenies criatures. Bueno, no, quan vaig... A veure, quan vaig tenir la primera criatura tenia dret a tenir un horari més civilitzat. Però la televisió jo crec que ja en tenia i ja em anava bé, no sé. Ja em anava bé, perquè abans de casar-me o juntar-me o com li vulguis dir, jo vaig negociar amb el marit el biberó de les 7 del matí, perquè clar, jo si em desperto després no dormo. I llavors vaig dir, escolta, de les 7 li dones tu i el de les 12 ja li donaré jo. Però és que no, si no... No ets única, això... Però això li vaig dir, perquè em deia, un dia no tindrem criatures, dic, depèn del biberó. Clar, és que depèn del biberó. Jo si em desperto ja no dormo. Ja no dormo, eh? Però els hi van anar tots mentre que dormo. Els de les 7 del matí, els altres no, no, eh? No, li vull posar medalles, eh? Escolta, Anna, no. I això del periodisme en perspectiva de gènere, què? Creus que s'ha de fer? A veure, jo crec que hi ha recorregut, però és veritat també que hi ha moltes dones que se n'han sortit. A veure, no hi ha dones directors des de diari, això està clar. Però vull dir, per sota d'això, a veure, jo recordo, doncs, la Margarita Sáenz Díez, jo recordo moltes dones que ja es van fer un forat. La Margarita Sáenz Díez, la Margot Díez... La mateixa Soledad Balaguer... Hi havia moltes dones que es van fer un forat i se'l van fer perquè valien, i segurament més que corresponia. Confiança com... i treballadores, eh? I després, com que costa tenir la feina, doncs t'esmeres molt en no fallar-la, no? Això és com la banca, en tens una, la Bank Inter. És a dir, les dones van pujant, i és que la piràmide es va tancant. Quan es va tancant vol dir que hi ha acumulació de poder. Sí. I llavors ells fan lobby. Mira, jo vaig anar ahir al tema de l'aeroport de Barcelona. I, bueno, a veure, la Catà, que havia estat aquí, els informatius d'aquí, però fixa-t'hi, a la delegació, no a Madrid, a la delegació. Ojo al dato. Ara sí, hi havia la Rosa Maria Mateo últimament. Sempre centra més per la cosa pública, no? Però, per exemple, ahir, les dues primeres files, només hi havia la Catà i la Roca de la Cambra. La Mònica Roca, que ha fet fa 6 mesos que hi és, eh? Bueno, sí, perquè aquells s'ho tornen. Allò, aquests va de... Això va de... Jo saco la partida, tu la cierres. Tira dado, a veure què li toca. Círculo Equestre, no sé què, però... Jo, el Círculo Equestre què hi ha? Hi ha un senyor. Va parlar un home. Hi ha un home? Sí, sí, jo el vaig veure. Per això, no, vull dir que... era tot tios. I això vol dir que hem aconseguit arribar al que se'n diu el sisè pis, sí, o el setè o el desè, però encara en queden 5 o 6 que són els que s'estrenyen. I això passa a l'exèrcit, perquè hi ha moltes dones a l'exèrcit, però graduació màxima passa a la premsa, passa a la banca... El poder judicial? Bueno, doncs això és el que hi ha. És a dir, què hem de fer, Anna? Bueno, no ho sé, però vull dir, s'ha de batallar sí, i s'ha de fer lobby. Perquè abans fèiem lobby, però fèiem lobby d'una altra manera, perquè les dones ocupaven pocs llocs de poder. El Palme, i això li va explicar al Felipe, el Felipe ho va explicar a mi, que li havia explicat al Palme, va dir que ell es negava a nomenar si a sobre la taula, entre els noms que li posaven, no li posaven noms de dona. És a dir, perquè la pitjor discriminació és oblidar-ho. Aquesta és la pitjor de totes. Si tu no tens present, no tens ni possibilitat. Per tant, s'ha de tenir... Nosaltres havíem fet un llistat de dones que el fèiem circular. Per exemple, jo el fèiem circular en debats, perquè tot això no és que et domenin avui. Has d'anar empoderant, has d'anar ajudant a que es facin un nom les dones.
I llavors arriba un dia amb que, i que agafin coses intermitges i no sé què, i llavors arriba un dia que... Va una pregunta d'economia. Com és que et vas ficar a les jornades d'economia de la Costa Brava a organitzar-les? Bueno, a veure... Per això també, perquè a la banca no hi havia dones. No, no, a veure, les jornades d'economia a S'Agaró això van ser una iniciativa curiosa, perquè en l'hotel S'Agaró es va fer l'Ecofin, el primer Ecofin. El primer Ecofin, després que Espanya entra a la Unió Europea, es fa a S'Agaró, el primer Ecofin d'economia, i el fa el Sorchaga. I el ministre Sorchaga. Don Carlos. Don Carlos, és clar. I resulta que hi ha un llibre que explica molt bé, un llibre de, que explica molt bé què es va fer a S'Agaró, es va fer l'any 36, es va preparar l'economia de guerra. A S'Agaró. Va anar al Terradelles i hi ha una foto que està allà a l'escala, és a dir, és com una tradició, allò de S'Agaró. Em penso que no sé si és el 36 o el 38, ho tindria que repassar. No sabia, això. Sí. El mateix hotel. I llavors semblava, aquell hotel semblava adequat, no?, per això. I llavors, mira, es va sortir la idea, es va impulsar, i com que el Sorchaga ens havien demanat que... A veure, allà hi ha la gavina, també, sí. Davant per davant. I llavors, el Sorchaga per l'Ecofin, el seu cap de gabinet, em va dir que necessitamos una sala per a 400 persones i la gavina no la tienen. Digo, mira, jo, si tu me assegures que la rueda de premsa final con los presidentes de los bancos centrales de todos los países, perquè, esclar, todos los países, ara hi ha un banc central europeu i els altres són bancs de segon nivell, no? Bueno, pues te lo haremos, jo ja m'ocuparé de conseguir que se haga. I sí, li vam fer. I llavors, clar, el Sorchaga, que sap de la vida, jo li vaig dir, bueno, a partir d'ara haremos unes jornades d'economia que tu vas a cerrar cada any. I m'ho va fer 3 o 4 anys. I llavors un dia vaig dir, bueno, ya he pagado, ¿verdad? Ahora te vaya otro. Jo ja he complido, no, Anna? A veure, Anna, el cromo és molt important, poder, el cromo. El teu poder és que tenies influència a l'hotel de S'Agaró? Sí, clar. Bueno, no, ho dic pels que no et coneguin. No, bueno, a veure, jo tinc una petita participació, bueno, ara ja és més gran, però vaig començar amb una petita participació a l'hotel i llavors, bueno, vaig apretar els socis. Vas tenir vista? Mira, no ho sé. Bueno, sí, no ho sé. Deixem-ho aquí. Bueno, hauríem d'anar acabant, no? Sí. Què tenim aquí apuntat? A veure, el que fèiem abans, com podem eixamplar la piràmide aquesta que dalt? S'ha de constància. I prou. Constància, lobby, ja treballadores... El Pasqual va dir una vegada una cosa... Maragall, si perdona. Com que tenim una tertúlia d'amics, doncs jo la faig d'amics. No, i dono tot per entès. I és un error. A veure, el Pasqual Maragall una vegada em deia, perquè una cosa existeixi, primer l'has de pensar. Sí, senyor. Després l'has de verbalitzar. Després l'has de compartir. Sí, senyor. I llavors pot passar. Tres temes. Torno a dir, pensar. Pensar, és a dir, tenir la idea. Lo bàsic és tenir la idea. Sí. Llavors, la idea es queda aquí, llavors tu l'has de verbalitzar, inclús de vegades per sentir-te-la. Sí. O per explicar-li a un altre. Sí, jo, sí, tu què opines? Sí. Eh? I que l'altre ho sigui. I llavors ve el compartir. I llavors ve anar-la compartint. Que seria el fer el lobby. El fer el lobby. M'ha agradat una cosa que has dit, Anna. Dius, si t'ofereixen una cosa, la pots fer, l'agafes. Si la sé fer, hi puc aportar alguna cosa. Exacte. Però i si no tens l'oportunitat? I si tu la saps fer i no tens l'oportunitat, perquè no estàs en el lloc adequat i en el moment adequat? Però jo et diré una cosa. Que això és el que ens passa a la majoria. No et pensis. Un bon amic meu, el Lluís Vallvé, un dia em va dir, el teu error ha estat que has dit moltes vegades que no. Jo he dit moltes vegades que no. Moltes. Ningú diria, eh? Sí, sí. En política vaig passar... No, perquè li han ofert moltes coses, perquè està sempre en el lloc adequat i en el moment adequat. Però, per exemple, en política em van oferir... Jo no t'ho negaré. Jo he tingut la possibilitat de ser parlamentari al Parlament de Catalunya, al Parlament Europeu, entrar a substituir una persona coneguda que va estar a defensa. M'han ofert moltes coses, però jo tenia 4 fills i em havia separat. I no ho vaig tenir mai clar, perquè anar a Brussel·les, anar a Madrid... En 2 hores o 3 ho faig,
però tenir quatre criatures aquí separada era patir molt. I et diré una cosa més, el més important que em van oferir era ser subsecretari de Nacions Unides. El Boutros Boutros-Ghali m'ho va oferir. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Perquè nosaltres... Ja tenies els nens una mica grans, llavors. Sí, però tot i així... I això va dir que no. Però tot i així, no, per una cosa. Jo això ho confesso i entenc que això sempre és un fre per les dones. Quatre criatures i divorciada... I jo t'explico el que vaig pensar. Vaig pensar... Mira, era una feina perquè nosaltres vam fletar un vaixell de 2.000 tones i el vam enviar a Somàlia. I llavors, com que jo era de la Comissió de Reforma de Nacions Unides, un dia que vam anar a veure amb el suec, ojo, jo anava padrinada, anava amb el suec. Els suecs m'han sempre promocionat el que han pogut, perquè troben que els hi he fet molta publicitat i molta feina, bueno, el que sigui. I llavors, amb el suec, vam anar allà a la planta 23 i el Boutros-Ghali deia una cosa que em va agradar molt. Diu, escolti, miri, jo tinc tota la taula plena d'informes de la Universitat de Princeton, de la Universitat de Harvard, i jo el que vull és algú com vostè, que ha flotat un barco de 2.000 tones, se l'han portat a Somàlia, ho ha repartit a través de Creu Roja i ha funcionat. Diu, bueno, diu, pensi-s'ho. I llavors vaig sortir, vam anar a sopar, hi havia el meu fill, vaig acompanyar el meu fill gran, em va acompanyar i amb el que era l'undersecretari, que era suec, que tenia una relació pèssima. Llavors, clar, el Boutros va dir, però si el suec està content, que vol plegar, i em porta una dona, que no n'hi havia, i a més espanyola, canviem el nord pel sud, ja em va bé. Va, aquesta, que a més ja ha portat un vaixell. Això van així. També m'hem portat un altre a Moscú, de 1.000 tones. Només bestieses hem fet, però estupendo, No, no, i llavors estupendo. Llavors, esclar, el meu fill em deia, viurem a Nova York? I aquest dia vaig veure que no podia ser. Jo vaig pensar, els meus pares grans, el marit allunyat, vinc amb els meus quatre fills aquí, agafo pues, una noia sud-americana, estan desarraigats, no els podré controlar perquè hauràs de volar amb aquella avioneta blanca els caps de setmana també. Ara a Somàlia, ara a Kènia i tal, i vaig fer una reflexió que no me n'he patit mai. Bueno, me n'he patit una mica professionalment, però de conjunt no. La reflexió era, si jo perdo un sol fill meu per la droga, he fracassat a la vida. I a Nova York, sense coixí efectiu, de família, d'amics, sense poder agafar el telèfon i dir, Maria, fes un favor, tu que tinc uns problemes aquí. O amb el meu pare, que era molt gran, però d'en quan en quan anàvem i els meus fills els hi encantava. La meva mare feia els macarrons, que és el que els agrada als nens, sí. I els gravaven entrevistes i jo que sé el que feien, però tenen una magnífica record d'això. I no podia fer-ho. Bueno, està bé, hi ha renúncies que fem les dones com a mares. I pocs homes ho han fet, això. Però jo et diré una altra cosa, he fet moltes altres coses i segurament, a veure, si això era per 2 o 3 anys, podria haver funcionat. Però el vertigen, va ser un vertigen profund. I això que viure a Nova York, que m'entens? Bueno, però va ser una valoració i vas dir, ara... Jo el que sé, el que jo sé ara és, allò no ho he tingut, però el que podia comportar-me tampoc ho he tingut. I tinc quatre fills estupendos. Has pogut estar. Triar? Bueno, sí, sí. Va bé. Sí, ara... Fem lobby, fem lobby. Sí, fem lobby. És el titular que em queda. Sí, és que no fem lobby. Siguem generoses, és a dir, siguem generoses vol dir no tot el que t'ofereixen pot ser per tu. Busca la millor candidata i que triomfi. I ajuda-la. I ajuda-la, ajuda-la, perquè tot el que ella triomfi també és per tu. Això és així, Això és molt important. Doncs aquí s'ha acabat. I és per la societat també, Sí. Perquè com deia la... Recorda-te la Simone de Beauvoir que deia que la igualtat consisteix en que homes tant... hi hagi tantes dones insolvents com homes hi ha, no? A dalt de tot. Bueno, doncs, jo anava a dir-te. Doncs jo el que vull és que només hi hagi solvents. I si només n'hi ha de dones solvents, i són més que els homes, a Suècia ja els hi ha passat. Sí, senyor. Que es van i es queixen, saps? Els homes es queixen perquè diuen que estan en minoria. Pobrets. Pobrets. Moltes gràcies, Anna Balletbo. A vosaltres. El final serà fem lobby i si tu no ho pots fer, busca una candidata. I siguem generoses. Siguem generoses.